Bé, primer de tot, abans de presentar-vos aquelles dues que tenen de les xerrades sobre les places de sol, des del grup municipal de la CUP, volem fer una denúncia pública dels intents i procediments realitzats per part de la regidoria de comunicació, en definitiva de l'equip de govern, que ha intentat silenciar i impedir xerrades informatives com aquesta, posant uns traves en uns espais públics, com és la sala de tren, i la publicitat en el conjunt de la màquina, ja que nosaltres entenem que no se'ns ha d'edificar a una empresa privada amb ànim de lucre, sinó que som un partit polític amb representació consistori que treballem per donar informació als governs de govern. Dit això, no pas la Montse el mateix, que és advocada, i a l'Urris Quintero, a l'Urris, el tècnic del consum, de consum del Consell Comarcal. Moltes gràcies a tots els que heu volgut i totes. Jo faré la pregunta d'individu de xerrada per una mica de la base d'aquesta que és la cultura del govern i explicaria que la part més pràctica d'explicar com s'ha de reclamar. Com s'ha de la cultura de les empreses hi ha diferents tipus d'interès que la regula, però es separa entre Euribor i RPA. En principi, la renta aquesta està pensant per l'Euribor, però després hem dit que amb l'exe que tingui RPA també es podria aplicar. A la sentència del Tribunal Suprem del 2013 es va decidir que les clàusules sol podien considerar-se com abusives i, per tant, serien declarades nules, però el Tribunal Suprem, per les últimes, va determinar que només ho serien fins a la sentència aquesta del 2013. Tot i que un principi general del dret que quan una cosa és nula vol dir que no existim mai i que, per tant, si no existim mai s'ha de restaurar la cosa com hagués estat si no s'hagués aplicat aquesta clàusula, el Tribunal va argumentar que seria un dalt de baix econòmic per la banca i que, per tant, limitava aquesta retroactivitat a la sentència aquesta primera del 2013. Ara, el que ha passat és que les persones afectades van seguir insistint en defensar els seus drets i van arribar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea que ha dit que és cert que les clàusules aquestes sols són dures, aplicant la directiva de l'any 93, que també és una directiva que no és nova, vull dir que l'any 1993 ja ha corregut molt temps, i que aquest, com ho era, el dret dels consumidors i dels usuaris a defensar-se a tenir informació correcta, aquestes clàusules són dures, això ho havia dit en Tribunal Suprem, però a més el que ha afegit és que aquesta unitat en cap cas es pot limitar en el temps a la primera sentència de l'unitat, sinó que la unitat sempre i en tot cas és retroactiva i literalment, perquè s'ha de restaurar la cosa, el contracte en aquest cas, a com seria si no s'hagués aplicat mai aquesta clàusula. I llegida l'argumentació diu que el dalt de baix econòmic que es pot prohibir en un sistema bancari no té comparació amb el dalt de baix econòmic que pot prohibir l'aplicació d'aquesta clàusula a les economies famílies. Arrel d'això, la justícia pot aquesta la pot anomenar amb temes bancaris, perquè amb altres tipus de clàusules ja ho havia fet. Arrel d'això, el govern espanyol ha fet aquest decret del 2017, en el qual s'intenta regular aquest retorn d'aquests diners que s'ha cobrat durant tots aquests anys. També és una mica el tema que no volem ser jutjats civils, sobretot. Aquí hi ha un problema perquè la gent que va reclamar en el seu moment abans del 2013 i quan el 2013 fins ara i que tenia una sentència on se li donava a retornar els diners amb aquest límit temporal que havia posat primer del 2013, ara que aquesta gent es considera que el tema ja ha sigut jutjat i no ha de ser una altra dret, és que la cosa és jutjar-nos o no jutjar. Amb la qual cosa, els que no
Hi ha un article específic d'aquest decret que parla de les festes judicials. Les demanen judici en la via civil, si després quan donen la raó pot ser que convenin una costa. Això és pagar per les despeses del jutjat, per les determinades del jutjat, les despeses de l'advocat i per al contrari. El que fa el decret per esforçar els anys, entre cometes, a que arribin a un acord, és que si el consumidor, o sigui, la via de la mediació aquesta prèvia, si el consumidor rebutja el càlcul, o potser de la xifra que us donen, o certament no està ben feta, les costes serien per l'entitat bancària. Si el consumidor no ha fet el procediment extrajudicial, pot passar dues coses. O que si el banc fa, presenta que l'ha rebutjat, assumeix que sí, que té raó i tu paga, llavors hi ha costes que tenen. Si fa un pagament parcial, que diu la quantitat que s'ha reclamat aquesta persona és quan se la paga, nosaltres considerem que la xifra de la recuperació és menor i la diposita en la bancària del jutjat. Si la sentència és superior a aquesta xifra, com ha de trobar a fer un càlcul i ja ha aplicat els diners amb un dipòsit, es considera que ja ho ha fet i tampoc hi ha costes. I amb tot allò que no hi hagi que no estigui previst en aquests tres punts que he explicat, se'n va al procediment normal, que és marca de la llei de les famílies. L'aplicació d'aquest decret era la mesa que s'hagués aprovat i els bancs tenen 3 mesos per organitzar-se. O sigui, ells han de tenir, a més ja abans ja tenen l'oficina de l'Unió, perquè el seu nombre no tenien, tenen un mes per preparar-se per tenir-ho i a partir d'aquí es porten els 3 mesos perquè ells han de facilitar la informació als consumidors. Un cop pots estar a la banda, un cop faig la reclamació de banc, han de fer 3 mesos per contestar-ho. Amb aquests 3 mesos, els temes no s'ha de fer el procediment judicial i els procediments que estan en curs ja han jutjat a provar-se abans i a buscar els suspesos fins que resolgui aquesta mediació, o sigui, amb acord o sense acord. Una de les coses interessants que es demana, que no s'ha demanat gaire, és la disposició d'adicional tercera del decret, que fa una mena d'analogia amb els fiadors de les balistes. Això no s'ha demanat que els mitjans de comunicació que van parlar dels treballs que s'han vist implicats en la desaparició d'aquestes hipoteques també poden reclamar. I després hi ha el conducit del començament, que hi ha moltes hipoteques que es regeixen per l'Euribor, però també hi ha moltes que es regeixen per l'Euribor, que és l'índex de referència als préstecs hipotecaris. Aquest índex també va ser la hipoteca es podia aplicar perquè era molt manipulable, perquè es treu de la mitjana mensual de les noves hipoteques, els interessos de les noves hipoteques. I per tant, era un índex que es decidia en funció dels interessos que estaven marcant els diferents bancs. Com aquest índex, això no està recollit en aquest decret, aquest índex de referència de l'IRPA, però com sí que era variable, estava sortint bastant ambient que s'hauria d'aplicar per l'analogia el mateix decret. Això encara no està clar, però podria ser que acabés sent el mateix. El que passa és que això, el portal europeu, els tres tipus d'IRPH que hi havia, va decidir a donar dos per la forta manipulació que estàvem patint i va deixar només un, quan eren un índex de caixa, un d'abans i un d'entitats. Llavors més es manté d'entitats, però com fa tant de temps que no s'actualitzen, acaba sent un fix que és bastant superior al com està l'Euribor. A més, molts usuaris i també hi ha que les seves hipoteques també hi havia com a substantiu si hi havia que deixés d'existir, doncs l'Euribor o com a l'Euribor, que això cada un a la seva hipoteca ho pot llegir. Després, per altra banda, hi ha una altra sentència, que és a banda perquè ja no està recollit en aquest decret, que parla de les despeses de la hipoteca, que són la redacció notarial, la registra de
més o menys, permetre la mà pujar uns 3.000, 3.000 euros, fins ara sempre ho pagava el ordinador. I la sentència és que també el ordinador grup tenia que la distribució de ser equitativa perquè els drets que defineixes a la propietat, a la seva propietat, etcètera, són beneficiosos per a la nova banda, no només per al comprador. Perquè per començar, si no deixes de pagar, el títol que li dona dret, el paper que li dona dret al banc a executar-te és que ja està fet davant del notari i s'està correctament anotat amb el registre de la propietat. I per tant, aquesta quantitat de l'objecte que va fer per 900 euros s'ha de repartir equitativament. El problema d'aquesta sentència, si no, especifica què vol dir exactament equitativament. Per nosaltres, el sistema aquí, equitatiu vol dir 50-50, però hi ha marcs que estan tenint altres coses, 60-40, 70-30, i també entres en un d'això de negociació, que també no ho diguis, la producció. Amb els casos d'hipoteques que s'han fet per innovació o per subprovació,
cara, com si mai s'hagués produït i posen un moment temporal que s'han d'entrenar amb el que saben perfectament que s'han d'entrenar amb el que perquè això en un lloc ha passat quan no és una, és una i quan ells no existim mai no pot ser que no és un moment temporal i perquè vull dir la part més pràctica més de com s'ha de reclamar aquella salut. Jo crec que és important tenir com prendre una consciència. Jo crec que és important, sí, prendre una consciència que ens podem beneficiar del retorn d'aquests diners gràcies a que uns molt pocs consumidors a partir del 2009-2010, més aviat, van començar a reclamar una cosa que semblava impossible de guanyar i que fins i tot doncs, podrien haver estat pillats de bojos, no? De dir, què fas reclamant contra els bancs, reclamant contra els mostres? Però van guanyar i gràcies a això nosaltres ara, 7 anys després, ens podem beneficiar de tot el que vam fer. I a mi m'agrada ressaltar això perquè crec que no som gens conscients de la cosa que tenim i al final en tenim molta més. Imagineu-vos si ja
que em moriria de vergonya pel fet que el Tribunal de Justícia hagués de venir a cantar-me als 40, i dos, si és una sentència, el que s'ha de fer és aplicar-se. Els bancs per més diners i s'ha acabat. Bueno, doncs aquí, un altre cop, com que el govern espanyol ja sabem que són i entrem a favor d'aquí van, han muntat tot un pel·lícula dels consumidors, que evidentment això senzillament és una criba. Si és que dels 100% de consumidors que els que haurien de retornar les clàusules sol, doncs no sé quins números, però probablement s'acostaran cap als 30-35% els que acabaran recuperant els diners. Tota la resta o no reclamaran, o els diran que no, o bueno, a més tenint en compte que hi ha moltes persones grans que no tenen la opció de reclamar. Segon problema, ja que s'ha fet el decret, a més que diu bé. Què vull dir amb això? El que ha fet aquí l'estat espanyol és estalviar tots nosaltres i establir una negociació entre el consumidor i el banc. Què vol dir això? Per exemple, les participacions preferents, el que van fer van ser arbitratges, van ser procediments arbitrats. En un procediment arbitrat hi havia un àrbitre, que era un jutge, que deia això, han de retornar tants diners, el banc ha de retornar tants diners al consumidor, es dictava un laude que recuperava la sentència i així es feia. Ara el consumidor està completament desprotegit del banc, perquè és estalviar-vos, negociar amb vosaltres, i si us enteneu, doncs ho arregleu, i si no, doncs que vas cap al jutjat. Clar, és una intervenció brutal de cara al consumidor. Després, quan entri en les primeres pràctiques, us vam dissenyar totes les intervencions. El seu argument era per evitar el col·lapse dels jutjats, perquè estaven molt col·lapsats. Doncs si tens una banca que fa aquests tipus de coses, el que has de fer per col·lapsar els jutjats és canviar el sistema bancari, no?, i evitar que passin aquestes coses, però no pots reproduir aquest problema i traslladar-lo al consumidor. Llavors, hi ha algun entremig, o sigui, hi ha algun període, com l'impàs, no?, des de setembre fins ara, perquè el govern espanyol ja sabia que el Tribunal de Justícia Europeu segurament declararia la retroactivitat del retorn dels diners de les clàusules serra i fins al 22 de desembre no ho va saber fer. Llavors, hi ha hagut com un període que els bancs ja sabien que hi hauria aquesta retroactivitat i el que han fet ha sigut oferir, que és que és superperverde, oferir des del mes de setembre fins al desembre, aprofitant-se de la informació del consumidor, oferir a molts dels consumidors que tenien clàusula de sòl de canviar la hipoteca i passar-la a una cosa amb interès fix. Això ho ha fet tant de Sabadell, sobretot. Llavors, aquí no ho sé, però abans hi ha moltes persones que van signar el mes de setembre un canvi de la hipoteca al fixa. El problema era, dos problemes. Un, el canvi aquest de l'autista oferia un interès del 2,5%, val? Quan ara està a 0,1%. Per tant, si el consumidor automàticament, val? Podria reclamar ja, si és com el BBVA, quan va ser la tendència, va retirar tot el que podien estar de la sort, perquè el BBVA va ser un dels bancs als quals van estar jutjats a sort del tribunal. El banc de Sabadell no va retirar els seus de la sort. I la gent podia reclamar que d'entrada li traguessin ja, que deixessin de pagar aquest 3% i després de parlarien del retorn. Doncs clar, la gent estava pagant el 3,5%, quan hauria d'estar pagant el 0,5%, però com que eren desconeixedors i no tenien informació, el banc els va oferir un 2,5%. Clar, de cap al 3,5 al 2,5 se deia, no, és que vull rebaixar 100 euros, 100 euros la hipoteca, no sé què, no sé quantos, doncs molta gent ho va menjar. Quan realment, en aquell moment, haurien d'estar pagant el 0,5%. El problema d'això és que, a més a més, en aquest nou contracte hi havia una clàusula que deia que tu renunciaves a reclamar qualsevol tipus de devolució per la raó que fos.
O sigui, estaves anunciant en més d'ells. Sí, a més, perquè feia la jugada de quedar-te al 2 i mig quan realment no hagués estat del tipus, hi havia una clàusula que feia la consciència de fer-te la carrera. Sí, això ha passat ara, de setembre fins a desembre, que ha sortit la sentència de la retroactivitat. Perquè veieu que per moltes sentències que surtin, els bancs seguiran sent perversos i els bancs seguiran fent negoci. I a més, l'estat espanyol està fent aquest real de trets que es beneficien, perquè la gent no reclamarà el 100% el que són les clàusules sol, perquè hi ha molta gent que no sap si tenen clàusules. Llavors, anem directes a la qüestió. A qui afecta? Aquestes mesures que hi ha dintre d'aquest decret legislatiu afecta a les persones físiques que actuen sempre amb un propòsit aliè a la seva activitat comercial, empresarial, ofici o professió. Què vol dir? Això és molt important perquè és la categoria del consumidor final que estableix la normativa. És a dir, que si jo tinc una clàusula sol d'una hipoteca d'algun espai que m'he comprat perquè és la meva botiga, d'entrada no estic protegida per aquest real decret. Aquest real decret només protegeix els consumidors finals. Com totes les matèries de consum, com totes les normatives de consum, que no protegeixen el consumidor final. Les empreses, en principi, tenen els seus crèdits, tenen els seus que li han pres, perquè si no, doncs se'n van anar a la justícia, perquè també podrien reclamar. Afecta les persones que actuen com a fiadores en una hipoteca amb clàusula sol? D'entrada no, només es refereix al títol d'autor i no als fiadors. Val? I una altra cosa és que la norma sí que preveu la possibilitat que no puguis adquirir a altres consumidors relacionats amb el prestatari. I quins contractes s'inclouen? Doncs són els préstecs o crèdits garantits de l'hipoteca immobiliària que incloguin una clàusula sol. Val? La norma no preveu res perquè fa els casos en què el crèdit hipotecari hagi estat titulitzat. Per això es diu, com de titulació, això no entra. Com puc veure jo que dins la meva hipoteca hi ha una clàusula sol? D'entrada i de forma generalitzada és bastant fàcil de veure, de detectar. Llavors, si voleu saber si tenim una clàusula sol, heu de mirar l'escriptura no de la compra-venda, sinó l'escriptura de préstec hipotecari. I cap al mig, més o menys, del centenar de punts que té, que no té tant, però així, hi ha un apartat que fica tipus d'interès variable. Val? I aleshores, aquí, hi ha d'aparèixer, normalment, doncs és això, el màxim per dalt, que és el màxim, que normalment són 17-19% i un mínim de normalment entre 3, 3,5, 3,75. Això moltes vegades està escrit en números, però moltes vegades està escrit en lletres. Llavors costa una mica més de trobar. I després, al final de tota la hipoteca, en les últimes pàgines, també apareix una frase que diu que aquesta hipoteca té un índex, un interès en tipus variable. Això seria la manera de trobar si tenim una clàusula sol. Poden reclamar els consumidors que ja tenen la hipoteca pagada, no? Si jo vaig a pagar la taxa que va de pagar fa dos dies la hipoteca, però clar, ja des del 97-98 que es van començar a incloure les clàusules sol, puc reclamar. El consumidor que ja tingués tota la hipoteca pagada en què hi ha una clàusula sol, sí, pot reclamar. L'única novetat és que, a més de poder-ho fer per la via judicial, com es podria fer ara, doncs també es pot fer per aquest procediment que és extrajudicial, i aquesta negociació. D'acord? A veure, aquí més. Davant de quines entitats bancàries he de reclamar? Perquè això també és un gran problema, perquè jo tinc una hipoteca de fa molts anys que aquest banc ja no existeix. La majoria de persones venen amb aquesta pregunta. Davant de qualsevol entitat amb la qual s'hagi signat una hipoteca i s'entén que totes, o sigui, per exemple, Caixa Penedès, que després se'n va anar amb el nostre, i ara se n'ha anat a parar a l'Ona Sabadell,
ens hem d'anar a reclamar al Banc de Sabadell, perquè és al final l'entitat que ha acabat menjant-se a CaixaForEx. Llavors, la qüestió aquesta de comunicacions, no comunicacions, això. D'entrada, això és una cosa que la Montse potser em pot ajudar, perquè jo encara no tinc clar fins a quin punt, sí, d'entrada banc hauria d'informar els consumidors que tenen una clàusula de sol. El que no obliga és enviar-los una carta a casa seva per informar-los del procediment. O sigui, el banc ha d'informar del procediment, però entenc que no obliga a enviar una casa a cadascú i ell si té clàusula de sol. O sigui, que si només l'anuncien a la seva pàgina web, ja estaria vàlid. Sí que estan obligats
també amb doncs, aquest article d'informar a disposar d'aquest departament que deia la Montse, especialitzat per atendre aquestes reclamacions. Llavors, és obligatori que tots els consumidors facin servir aquest procediment, no? O puc anar directament a la via judicial. És voluntari, val? O sigui, això es pot provar, no hi ha un procediment extrajudicial que sigui obligatori de fer. És voluntari, el que passa que quan vaig a la via judicial, doncs, si et demostra que jo m'he fet el procediment, doncs tinc com una penalització. Què més? Va, com es tramita, no? Comença amb aquesta reclamació del consumidor, que pot ser contestada o no pel banc. Si el banc ens respon, ens pot dir que no ens retorna les clàusules sol perquè ens considera que no és procedent retornar-los. Sí que, en aquest cas, està obligat a dir per quines raons ens diu que no. El banc pot considerar o pot dir la raó de que ha estat informat correctament de tot el procediment. Val? Com que no hi ha cap conseqüència pel fet que ens diguin que no, clar, representa que el banc en aquesta resposta hauria d'acompanyar la càrrega de la prova que ho explicava abans. Però si no l'acompanya, el consumidor tampoc no té gaire força, perquè llavors el que ha de fer és tornar a la via judicial un altre cop. Val? I a més, si em responen que no, tampoc estan obligats a donar-nos cap càlcul del que hipotèticament ens hauríem de tornar. Val? Llavors, si em responen que sí, en el cas que hauria de ser Generalitat, doncs jo tinc molta curiositat per saber què faran el banc, estic expectant. Si ens responen que sí, ens han de donar el càlcul desglossat de la quantitat de retornar. Llavors, aquí és on, des del meu punt de vista, arriba al màxim moment de l'explotació del consumidor. El consumidor rep una carta a casa dient que li han de retornar 2.000 euros. Com sé jo que aquells diners són els que realment m'han de retornar? Què vol dir? Que llavors m'hauré d'anar a un assessor, m'hauré d'anar a un especialista, m'hauré d'anar... Clar, a més, aquest procediment dura 3 mesos, val? Una altra alternativa. Aquest procediment no marca quant de temps té el consumidor per pensar-s'ho. Val? Normalment, els bancs estan donant, bueno, o diuen que donaran 15 dies. Però si el banc a mi m'envia la carta, jo no vaig trobar si és obligatori 15 dies. El que diu la normativa és que s'ha d'arribar a un acord en 3 mesos. En cap moment o no ha trobat que hi hagi una obligació de 15 dies. Llavors entenc que si a mi el banc em envia la carta el dia abans que compleixi els 15 dies, jo el que m'envia és que li va respondre. Sí? Vale, sí. És molt antic. Bé, posem que en aquest cas sí que són una mica voluntariós i ens donen 15 dies. Home, 15 dies, doncs, pues, bueno, jo crec que tenim en compte la situació de comencin a respondre, doncs potser que ja comencin amb una hora per anar assessorant-nos, no? Segurament amb aquests 15 dies em respondran. Aquí, el que està fent intentant fer la gent que anava al consum, que no l'està, evidentment, és intentar arribar a algun tipus de convenis, val? Ja sigui amb empreses d'advocats o amb associacions de consumidors, perquè puguin oferir de forma gratuïta aquest assessorament. I la gent que no ha publicat està intentant buscar que aquest assessorament la gent el pugui tenir de forma gratuïta. Perquè no em calcono que també faré una altra cosa que encara és més problema. Perquè aquests diners, aquests 6.000 euros, pot ser que el banc
me'ls pugui pagar amb efectiu o amb m'ofereix diverses formes de pagament que després jo explicaré. Vale? Què més? Ens hem d'esperar per la reclamació o podem fer-la ja? D'entrada, aquest procediment de l'any gener entrava en vigor el 21 de gener del 2016, tenia un període d'aquests 3 mesos, i jo tinc de 5, no? Que ja es pot començar a reclamar. Sí, sí, sempre i quan el banc ja tingui obert el departament especialitzat per atendre aquest àmbit. No tinc aquesta informació, la volia buscar, però no he tingut temps de buscar-la, no sé quins bancs ja tenen oberts aquests programes, també serà de forma en línia. Val? Com s'acaba, no? Una mica per fer la capitulació. Si el banc no ha pogut, o sigui, s'acaba, quan? Abans que rebutja la petició de l'adopció de diners o quan no es contesta, val? Si es diuen que no es contesta, s'acaba. Si passen els 3 mesos sense poder l'instrucció del consumidor de manera efectiva a l'entitat que s'ha ofert i pot ser que nosaltres estiguem en desacord amb aquesta quantitat? Sí. Val? Si resulta que nosaltres sabem que ens han de pagar 2.000 euros i nosaltres fem els càlculs i ens surten que són 4.000 euros, ho podem rebutjar. Però llavors ens hem d'anar a la via judicial. Llavors pot ser que ens trobem amb la característica de dir què hem sortit a compte? Res, cobrar els 2.000 euros i ja sigui són més no sé, o gastar-ne un mes per anar a la via judicial i llavors no, bueno, vull dir, diferències, vale? Llavors, sí que, si jo us aconsello que ara ja, si teniu hipoteca a casa, entreu a la pàgina web de l'ICAE, que a l'ICAE és una associació de banys i caixes, que per tot el tema dels preferents van venir a comprar ja de cada aquí al poder. Tenen una calculadora, si a la seva pàgina web tenen una calculadora que es pot calcular quants diners s'haurien de retornar. Tot i que no és un càlcul fàcil de fer, perquè demanen, bueno, si és un càlcul supercomplicat, o sigui, han de tocar un munt de números, que sí que és veritat que tots estan en la hipoteca. Sí, quan mireu la calculadora, abans de tot, hi ha com una mica de llegenda que explica què és cada concepte. I és que ho fem com perquè sigui una mica fàcil de fer. Jo us ho recomano doncs, que intenteu ja començar a saber quants diners us tocaria retornar. Bàsicament per això, no?, que hem dit abans, de dir, quan rebi la carta, que a més o menys jo pugui saber, de dir, si em diuen que em retornen 2.000 euros, està bé, però si jo he calculat que em toca són 5.000 euros, doncs és evident que no ha fet bé el càlcul. No sabem com ho farà. Llavors, aquest procediment serveix per reclamar els interessos del deute? Sí. En el càlcul desglossar que el banc ens ha d'enviar, també ens han d'incloure les quantitats que corresponen a interessos, val? De la suma que ens ha de retornar pel fet doncs, d'haver aplicat la clàusula sol, que els interessos també entren. Quins interessos es poden reclamar? Doncs, en principi, no es preveu específicament, no? Quin tipus d'interessos, tot i així que tenim en compte doncs, que han de ser els que responguin a aquest càlcul, no? De l'interès legal. O sigui, no són interessos de mercat, són interessos legals. Què més? Bueno, això de que no és obligat que s'accepti, en principi, si nosaltres no acceptem, si quan rebem la carta no ens manifestem, val? També podria ser doncs, que estiguem de vacances o que així passin 15 dies i no ho veiem, bueno, no es preveu que passi res. No? Si tu no acceptes, la interpretació sistemàtica que se'n fa, val? És que tu no acceptes la proposta d'aquest banc. Val? O sigui, si tu no respons d'entrada, si tu no fas una manifestació expressa o tàcita, s'entén que tu no acceptes aquella devolució.
valga, això també és una mica, no sé si hi ha una normativa general així, però clar, si veig la carta i no llegeixis això i tens 15 dies, és que és una pel·lícula supercool, és que només que tinguis un malalt a l'hospital, com si cap 15 dies està passant volant, no? Pues a menys, si no te n'adones que rebut la carta, però més que t'ingressin, no, ho has de dir expressament. O sigui que quan t'ha de la reclamació aquells 3 mesos, allà a casa, sense nòvols, perquè rebeu, val? Com vaig a dir? Llavors, vaig a un dels temes que, des del meu punt de vista, poden portar més controvèrsia. El guany ens ha de parlar amb diners o pot ser d'una altra manera? Doncs el Real Decret contempla que sí, que es pot pagar d'altres maneres. Vale? Aleshores, es pot acordar mesures de sortida. La frase és, es poden acordar mesures alternatives diferents de la devolució en efectiu. Evidentment, jo crec, no sé, pressuposo el 99% que els bancs evitaran de totes retornar els diners així en efectiu, i ingressar-nos els 6.000 euros que hem de retornar al nostre compte corrent. Doncs el Real Decret planteja altres formes de retornar el diner. Com? Doncs, per exemple, ens pot oferir una amortització parcial del préstec, una reducció de la quota a pagar, una reducció dels interessos, o fins i tot ens pot oferir assegurances, plans de pensions o altres productes financers. Ah, sí, que si el banc m'ha de retornar 6.000 euros, em diu, t'ofereix un pla de pensions, fiques aquí 6.000 euros i es faig un nou. Jo crec que la cosa és això, vale? Per això dic que el punt de més protecció del consumidor és quan rebi l'oferta, a veure què li explica el banc, a veure quants diners li diu que li ha de retornar i a veure què ofereix, perquè, clar, si t'ofereix un pla de pensions. El que no tinc clar, i això m'agradarà que no evoluciona, és si tu pots triar, en aquest cas no, que tu pots triar el que t'ho retorna en efectiu. Però bé, bueno, ja coneixem doncs, la facilitat de prestació dels bancs, que segurament, bueno, jo crec que aniran pel rotllo de reduir quota, o així, perquè així, no, clar, ells representen que ens aniran com faran de forma ajornada, no? Això és el que fa Endesa. I Endesa, per exemple, si cobra una factura de més, mai te torna els diners. Mai de la vida te torna els diners d'Endesa. El que farà és que la següent factura t'anirà compensant. Bueno, però al final, si està per bé, al final la vida és un teu, perquè ells han de seguir retenint Endesa. Si t'ha estat 3 o 4 factures, fins que m'acaba de tornar els diners. Doncs una mica mirar per aquí. Vale? Vale, llavors, aquí hi ha un altre tema complicat, que és la qüestió de que si jo arribo una cosa amb el banc, clar, s'ha de fer una modificació de l'escriptura de la hipoteca. Val? Llavors, diu el que ha de fer, que si s'arriba una cosa s'haurà de documentar a través d'una escriptura de modificació del crèdit o del crèdit hipotecari si la hipoteca encara està en vigor. Si està pagada, doncs no cal. Per tant, bueno, és una mica més de complicació, de preparar, tot són complicacions, no? Perquè al final doncs, acabarem una mica més angoixats del que estem ara. Qui paga les despeses d'aquesta nova escriptura? Vale? Aquesta és la pregunta. A veure, aquí què diu? Diu, depèn de la regulació aplicable i de l'acte que sol·liciti. Diu, si s'ha de provocar una nova escriptura de modificació del crèdit, la despesa d'aranzels notarials que se'n deriva, que inclouen també la obtenció de la còpia autèntica de l'escriptura, correspon al banc. Vale? Però la despesa derivada de les còpies simples, si
jo les demano, correspon a mi. La despesa d'inscripció en el registre de la propietat d'aquesta nova estructura, les demandes de dret de gestar, correspon al banc, perquè és ell qui inscriu el dret d'hipotec del seu poble. Això sí que llavors ja s'acorda amb el paper de sentència que va sortir de les despeses de la constitució de l'hipotec que ha fet el mes. I l'ha reclamat més una altra que s'hi ha fet diferent, però sabeu tots tres. I més o menys, crec, tot l'altre ja són coses com molt concretes. Ah, sí. Hi ha algun control, recentment? O sigui, el govern de l'estat espanyol ha fet aquest decret i ja, no? O farà un seguiment o alguna cosa? Bé, d'entrada, el marge de les competències generals té el marge d'Espanya, val? Tot i que el banc d'Espanya té competències, però està paradigmàtic que no són vinculants, o sigui, tot el que fa el banc d'Espanya mai és vinculant, o sigui, això també diu molt, no?, de quin és el sistema financer que tenim. Sí que es preveu un òrgan de seguiment, control i avaluació d'aquestes reclamacions. Llavors, sí que s'emetrà un informe semestral sobre aquesta actuació i d'entrada aquí es podrà participar el que són els representants dels consumidors i de la població. Llavors serà l'única forma que, si els procediments no s'estan fent bé, es tindrà el predimar. Però bé, bueno, Això és, es pot regular, s'ha dit que no és un problema. Ah, doncs pues mira, aquí, la gent ha canviat. La gent s'ha de consumir el considerat. Probablement ha canviat. I jo crec que més o menys amb això ja ho tenim tot. Llavors, una mica molt. Des del meu punt de vista de tècnica de consum, jo el que aconsello és que sigueu vosaltres mateixos els que feu aquesta reclamació, que sapigueu que a la pàgina web de l'Agència Catalana de Consum hi ha tota la informació necessària per poder tirar endavant aquest procediment, però que si no em podeu trucar a mi, que estic al Consell Comarcal de l'OTAN, i jo ho vull fer bé, vull dir que de moment hi ha habilitats que són les oficines de consumidor per poder donar aquesta informació. Hi ha algun ajuntament que en col·laboració amb l'oficina de consum també han obert punts d'assessorament i informació mitjançant les oficines d'habitatge, vull dir, hi ha hagut fórmules vàries, vale? Jo sí que us animo que no us gasteu més diners, val? Perquè, clar, i té la llei, té el negoci. Jo ara estic escoltant per la ràdio tots els fets d'advocats que diuen que jo no t'aconsegueixo què. Sí. És que clar, és que sembla que el dret de fer sigui per fer negoci als advocats i això que, clar, és que el consumidor al final haurà de parlar amb un assessor perquè depèn de l'oferta que rebi. Sí que hi ha consumidors que poden arribar a entendre el que és el dret financer, però la majoria de consumidors no. Llavors, o la gent que anava a consumir s'espavila i comença a habilitar aquest servei d'assessorament per la lluita, o al final haurem de pagar si és per aquest assessorament. Jo d'entrada, pel que és la reclamació no és necessari, tenim el formulari de gestió de la catalana del consum, que el carregueu, el que us feu això, i en tot cas, si quan rebeu l'oferta encara no hi ha punts d'habilitats, doncs busqueu assessorament. Llocs on jo considero que hauríeu d'anar a buscar assessorament, un és, ja que si gratuïtament no existeix, doncs a una associació de consumidors. La que nosaltres estem treballant és a l'ICARE, que tenen seu a Tarragona, val? Llavors, si ells, jo crec que tenen la idea de desenvolupar en alguns casos, doncs, si hi ha molta demanda de poder desplaçar-se per el territori, de fet aquí ja va venir per l'objectiu de l'administració preferent, i d'això en part de la molts socis del poder, que hi ha molts socis que tenen institucions que ells poder i podrien demanar, o van demanar a diputats de forma autònoma, doncs la Montse, o si no, bueno, també hi ha el col·lectiu Ronda, que aquí no està molt implantat, però sí que també doncs,
està treballant això i no busca fer un negoci i aprofitar-se de l'ocasió. Són gestos, són d'aquests, tant a l'Icai com a l'Ontracurrona, per exemple, són d'aquests que ja des de l'inici van lluitar i han lluitat molt per tirar endavant tot això. Llavors, la mare sí que hi ha poques que estan fent una mica aprofitant-se de la situació. Però bé, bueno, us penseu haver-vos donat informades notícies, però bé, jo crec que entre tots ens en sortirem i preguntar a nosaltres per donar-vos així suport i no sé, molts anys. Principi d'aquí, no sé si algú té alguna pregunta així, home, ni que ningú té les coses hipoteques, sí, Jo una pregunta, jo tinc l'escriptura, però l'hipoteca, hipoteca, que la té el banc o...? Hi ha l'escriptura de la condemna? Sí. I l'escriptura del préstec hipotecari? No, això no ho tinc. Això no tinc el banc o... Sí. O la notaria? La notaria. La notaria. Això s'ha de demanar a la notaria, o té algun cost, o...? No, el meu cost és que jo ja he anat a fer la reclamació al banc. Van enviar el llibre a internet, va costar una mica aconseguir un punt de reclamacions, i vaig dir, doncs, amb el noi, utilitzo el meu ordinador, si no, vaig a fer una per internet, i si al final jo ho tinc, però nosaltres ho vam fer, el meu cost. I ens va dir, bueno, això que estàs tu ara allà, no sé com, que no tenia intenció també d'assessorar una mica de la que és el que s'havia de fer, però clar, la indústria de gent, bueno, no hi ha indústria de confiança, però en tant, per res. No sé. És així, ell té un pas, però ara no fa molt xulo, no té cap. Sí, és que no, perquè va ser... Sí, és que, per facilitat, però tenen obligació, no? No, això és els nostres mesos aquests que donen, que aquests 3 mesos és des del dia que va sortir la queixa i si no contesta més silenci, llavors tu pots anar a jutjar sense que diguin, no ho saps. El 2013 ja ho sabia, no? Que no es podia aplicar. Vull dir, ara no es pot aplicar, però em sap que ara no es pot. O sigui, és que jo crec que és sospito, no la sospitem que encara ho continua. Sí, és possible, sí. Cada mes, cada mes. Va, des de la llei ho estava aplicant, que fa tot la sentència, el nostre personal, només era per aquests 3 bancs. Es veu que els altres s'hauria de donar per al mig, però crec que no. Clar, per exemple, quan Catalunya Caixa va passar a ser la Europea, tots els clients de Catalunya Caixa, de cop i volta, d'un dia per l'altre, van veure que el 4 de la hipoteca baixava a 12 euros. I era perquè, clar, com que ho havia absorbit a l'Europea i ho va
però és que si tens una banda de però és que és una cosa de contradicció, vaja, perquè si continues, és una realitat, no l'aplicant-ho, curant-ho? No, perquè no, són, o sigui, aquests tres bancs no tenen aplicat, la resta de bancs s'ha condemnats. Vale. Amb la qual cosa, podríem aplicar perquè ningú els ha dit que no ho fessin. Ja ha sigut, o sigui, s'ha guanyat un judici que diu una directiva que ha donat de res, diu que la situació ha de ser transparent, després d'aquí ho ha fet cada un. Una de les condicions perquè te la treguin és que tu pares a saltar aquesta clàusula malgrat que entenguessis les paraules que has dit la frase, no entenguessis el significat del que representava. Vale? Però això ho ha dit el tribunal europeu ara, mentre el govern espanyol i els tribunals espanyols sempre li han donat la raó a fans. Fins al 2013 s'havien parlat un motiu. I no només amb ara fem amb les clàusules sol, però si no amb la va ser amb les carreres com va dir ella, ho ha passat amb el procediment d'execució hipotecària, tota la primera que la fa. És que teníem un procediment d'execució hipotecària que era de 1.500 i la de la discussió no hi ha cap dret de defensar, o sigui, deixaven de pagar en el moment d'anunciar i tornaves a casa. I no podia dir res, i també va tenir que ser Europa qui va fer, va obligar les altres que van enviar hipotecària. És que això, per exemple, això de les costes, no? De la constitució de tutela, això és perquè hi va haver un il·luminat que pot plantejar i va dir, no estic, és que això no ho ha de pagar el banc i es va dedicar, sí, bueno, hi ha gent que per sort es dedica a perseguir a aquest que ha guanyat. I clar, és que en el nostre, o sigui, en el nostre món que vivim, ja ens han educat, ja, com que sempre ha sigut així, és que ningú se li hagués ocorregut de dir, vaja, no? Si jo quan hem pagat 3 milions per tot allò, ningú deia res, ningú deia, hòstia, el banc no parla res, no. Però bueno, el fet que estigui, l'època que estigui anotada en el marge de la gestió de la propietat, és el que li demanaré que de tot que després no passa. Si no, no poden fer res. Vull dir que en veritat ens interessa més amb ells que a nosaltres, que estigui registrat, que estigui fins davant de notari, etc. Una pregunta. I si no, després no, acabes tot el procediment, pregunta que acabes cobrant 3.000 euros, això és acabar de tot acabar de pagar a nivell? No. Això sí com va. No, aquesta és la que no hi és, si us fa molt bé. De mirar, però no m'ho diré, no podré dir. No és el parar. Això no s'ha de regularitzar. La
deducció aquesta per aprovació. Aquestes previsions també s'han d'aplicar quan el pagament sigui com a conseqüència d'una sentència judicial i, en tot cas, sí que els bancs han de comunicar a Hisenda la informació relativa a les devolucions acordades, però no tributa a Hisenda. Podria ser i com han dos gravat per a mi, per l'habitatge més igual, per això dic que hi ha un període on hi ha un període que ens pot gravar com a habitatge. Sí, sí, hem de passar aquí al 2012. Clar, això de la producció per a inversió. L'explicació del reglament fiscal és transitòria, la gent té que la reducció per l'inversió és això de la reducció. Llavors sí que diu que s'ha de regularitzar els exercicis anteriors que no hagin prescrit. Sense haver de pagar interessos a l'hora. No sé quins són els altres prescripcions. Sí, podeu. No, no són sí, però... Les reduccions... Sí, però... S'han de regularitzar. Sí, no sé. Sí, per lògica, si no ens trobes una sol, hauríem de pagar la diferència de la mama i el que està d'obrir per la fugia, un ser un tipus. Una diferència de la mama en un ser seria un 40 o 50, no? I ja podries mirar la qüestió que no tens trobes una sol, no? Està llarga, no? Perquè per això no tenim un cada 6 mesos no fa una declaració. Però mai la regularització i mai ets millor. Si no s'ha mou la regularització, si fa 3 anys que ara mateix, tens una regularització. Bueno, pot pagar molt menys, però clar, imagino que ha de cotitzar, que ha pagat menys interès, que ha cotitzat més, no sé. Bueno, la quota, si no s'ha mogut de molt de temps, vol dir que no, perquè cada 6 mesos se'n hauria de fer, perquè ha de deixar. Molt bé. Anem a...